Fa 10 anys es va crear Unitat contra el feixisme i el racisme. 25 persones van signar la declaració Unitat contra el feixisme i el racisme Aturem Plataforma per Catalunya. Van denunciar que el partit del feixisme encorbatat Plataforma per Catalunya representa una amenaça molt greu per a la nostra convivència. Per això, van declarar el seu compromís de treballar per la creació d'un moviment ampli, plural i unitari, de mobilització, per aturar els feixistes dels nostres temps i les idees racistes que difonen. Plataforma per Catalunya va créixer contínuament durant 8 anys. Al novembre de 2010 gairebé va entrar al Parlament. Al maig del 2011 van pujar de 17 a 67 regidors arreu de Catalunya. Això va representar la presència institucional més important de l'extrema dreta de tot l'estat espanyol. Quan es va crear, UCFR va ser molt criticada per anomenar i denunciar Plataforma per Catalunya directament i per ser un moviment tan ampli i obert. Però centenars d'entitats s'hi van sumar i persones de tot el país van construir unitat al seu barri, municipi o comarca. Dins i fora de les campanyes electorals, Unitat contra el feixisme i racisme seguia denunciant i mobilitzant-se contra Plataforma per Catalunya. A partir d'aquí, Plataforma va començar a perdre eleccions i a patir divisions internes. A les municipals del maig de 2015, Plataforma va ser eliminat totalment dels ajuntaments als territoris on es va aplicar plenament l'estratègia d'UCFR. Van caure de 67 a només 8 regidors. En el mateix període, va baixar la persiana i es va rendir al centre neonazi al districte barceloní de Sant Martí, després de 2 anys i mig d'una forta campanya unitària veïnal impulsada pel grup local d'UCFR. Plataforma per Catalunya havia patit una derrota en tota regla, de la que no es va recuperar mai. A partir d'aquí, UCFR es va dedicar més a combatre la islamofòbia, així com a la lluita contra el racisme vers les persones migrades i o refugiats. Els últims anys, però, Vox ha començat a créixer arreu de l'estat espanyol. És un partit d'extrema dreta, racista i masclista, amb una forta ferum a franquisme. A Catalunya, les restes de la derrotada Plataforma es van integrar a Vox i alguns exmilitants d'aquest partit feixista, incloent un exlíder d'un grup neonazi, ara ocupen càrrecs de responsabilitat a Vox. El proper 14 de febrer, Vox es presenta a les eleccions del Parlament de Catalunya. Tampoc hem d'oblidar que els petits grups identitaris de l'extrema dreta racista catalanista comencen a fer soroll. A aquests també els hem d'aturar, allà on intentin implantar-se. Però és Vox qui amenaça amb obtenir representació parlamentària. Això suposa un perill per als drets de gairebé tothom. Les dones, les persones migrades o racialitzades, la gent treballadora, les persones LGTBI, qualsevol persona progressista o simplement demòcrata. També posen en risc la salut pública, les pensions, fins i tot el propi planeta. Per això, cal una resposta unitària per aturar-los. Cal reactivar UCFR a tots els territoris del país. Ajuda a construir la unitat al teu barri, municipi o comarca. No volem Vox al Parlament. No volem racisme o extrema dreta enlloc. Stop Vox, no passaran. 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 Val, doncs després d'aquesta introducció tan bona, doncs us voldria donar la benvinguda a tots i cadascun. Algú ha dit alguna cosa, perdó? Perdó, m'havia semblat sentir, disculpeu. Doncs això, us volíem donar la benvinguda a aquest acte. Moltes gràcies a tots per venir.
I res, aquesta és una xerrada que hem organitzat des d'UCFR de la Vall d'Aro, que ens vam constituir, ara si no vaig errat, fa un parell de mesos. I doncs som un grup local d'UCFR que actuem bàsicament per tota la zona de la Vall d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Santa Cristina d'Aro, Castellplatja d'Aro i fins i tot també comptem amb gent a llocs una mica més lluents com Palamós, per exemple. I aquesta xerrada anirà una mica de parlar de la lluita internacional contra el feixisme amb 3 conferenciants, de luxe. No, soc jo o és que em sento com sorolls de fons? Bé, no ho sé. Doncs això, estem aquí per fer una petita xerrada d'això, de lluita internacional contra el feixisme i el racisme. Com podem lluitar contra forces contra l'extrema dreta avui en dia? Què podem fer per derrotar-los? Doncs per reflexionar una mica sobre això comptem amb 3 ponents absolutament de luxe, no? Que parlaran avui i en aquest ordre. Primerament, doncs, comptem amb perdó, és que no ho llegeixo bé, Petros Konstantinou, que és regidor a l'Ajuntament d'Atenes, coordinador del KERFA, que és com el moviment unitari contra el feixisme i el racisme de Grècia, i una persona que va jugar un paper central en la decadència i detenció definitiva del partit neonazi Alba Daurada. Sens dubte, un exemple d'èxit, un exemple que ens demostra que el feixisme, si se'l combat, se'l pot vèncer. Seguidament parlarà Sara García, infermera d'atenció primària a Londres i activista de Stand Up to Racism. La Sara ha participat sobretot en protestes contra el feixista Tommy Robinson i contra la English Defence League, que bàsicament, pel que tinc entès bàsicament, però ell ens ho pot explicar millor, ve a ser una plataforma anglesa identitària i racista. I el tercer convidat, molts el coneixereu, és en David Carvala, que és una persona que ha tingut una llarga història d'activisme antifeixista i antiracista tant al Regne Unit com a Catalunya. Ha estat líder d'Unitat contra el feixisme i el racisme des del seu inici, i va ser un dels partíceps en l'exitosa campanya que va derrotar Plataforma per Catalunya, a més d'escriure diversos llibres i articles sobre la lluita contra el feixisme, com per exemple l'antifeixisme del 99%. Aleshores, ho farem de la següent manera. El conferenciant en qüestió primer parlarà i després, quan acabi, obrirem un torn de preguntes. I la idea seria que anéssiu deixant les vostres preguntes per a cadascun dels conferenciants al xat perquè les puguem anar veient i les puguem anar dient, si us sembla. Així doncs, comencem amb el nostre primer convidat, amb en Petros. Petros, you have the word. Okay. First of all, thank you very much for the invitation. Unfortunately, the only Catalan words I know is no passaran. So you will stand a little bit with the translation. And thanks, Jordina, for that. Moltes gràcies per haver-me convidat i desafortunadament les úniques paraules que sé en català són no passaran. Okay. Today, Yanis Lagos, a member of the European Parliament and the Nazi leader of Golden Dawn, he was captured by the Belgian police after a red alert and Interpol investigation against him. Avui ha estat capturat un membre de Golden Dawn, el Bada Daurada, per formar part d'una organització criminal. The European Parliament voted with more than 600 votes for his end to mutiny, practically leading him to prison. El Parlament Europeu va votar amb més de 600 vots per enviar-lo a presó. He was one of the 40 members of Golden Dawn, including the leader and
more than 13 members of the parliamentary group that Golden Dawn had. All this, they ended in prison in 7 of October 2020. Ella era un dels 40 membres de Golden Dawn, del Bada Daurada, dels quals més de 13 han anat a presó el 7 d'octubre de 2020. That was the day that the trial of Golden Dawn, lasting 6 years, ended with the conviction of Golden Dawn as a criminal organization. Aquell va ser el dia que el judici del Bada Daurada va concloure que eren una organització criminal. Golden Dawn is like Vox. Golden Dawn, el Bada Daurada, és com Vox. And this was an organization that in 2008 until 2012, they just only had in the elections 0.2%. Aquest grup és similar a Vox i és una organització que des del 2008 fins al 2012 només tenien un 0,2% a les eleccions. And this organization in 2012, they got 7% and 500,000 votes. I el 2012 aquesta organització va tenir un 7% i mig milió de vots. It was a combination of using terror on the street with stormtroops like Hitler and the effort to use also parliament. Era una combinació de terror al carrer amb colles criminals, com va fer Hitler, i alhora l'ús del Parlament. There were voices even in the left arguing that it is unstoppable and it is unavoidable that we will have the fascists because of crisis. Fins i tot veus de l'esquerra han dit que és inaturable tenir veus del feixisme durant la crisi. And of course, there were voices from the anti-fascist and the workers' movement arguing that we can stop them, and it is not something that we cannot avoid. També hi ha les perspectives que diuen que els antifeixistes els podem aturar i els podem evitar. I will speak about the defeat of the biggest effort of neo-Nazis internationally to get on the mainstream. Parlaré de la major derrota dels neonazis. And this was not due to the democratic nature of Greek state, of Greek courts, or even the role that the media played. Això no ha estat el Parlament grec i tampoc ha sigut els mitjans, el paper dels mitjans. There was a long tradition of covering the activity of Golden Dawn from the state, from the courts, from the police, especially for a lot of years. Hi ha hagut una tradició durant molt de temps de cobrir les accions del Bada Daurada que eren cobertes per l'Estat i pel govern. What break that links? It was the anti-fascist movement. El que trenca aquests lligams és el moviment antifeixista. So historically, it was very important that during the rise in economic crisis in Greece, from 2008 to 2012. És important històricament el creixement de la crisi del 2008 fins al 2012. When we had a deepening political crisis with the collapse of the two biggest traditional parties, so the Social Democrats and the Neoliberals. Quan teníem una crisi profunda i van col·lapsar-se els dos partits principals neoliberals. When we had workers' resistance with 34 general strikes. Quan hem tingut la resistència dels treballadors amb vagues generals. We initiated CAREFA, an anti-fascist campaign to stop the fascists, to stop the Nazis. Vam començar amb CAREFA, una campanya antifeixista per aturar els nazis. We did it when they were 0.2%. Vam començar quan els nazis eren només un 0,2%.
And why the neo-Nazis, they grew? They grew because they used the racism of the government against the migrants and refugees. Si els nazis van créixer és perquè van utilitzar el racisme del govern contra els immigrants. They used police racism with thousands of street search and the opening of the detention centers to provide the picture that, okay, they are doing nothing, we can do the best job to get out all the migrants from the country by violence. Van aprofitar la situació i van utilitzar la policia que tenia centres de detenció pels immigrants. So they were attacking, they were murdering. They murdered one Pakistani worker and one musician, Pablos Fisas. Estaven atacant i assassinant immigrants i van assassinar a un raper que es deia Pablos Fisas, raper antifeixista. They tried to control neighborhoods by organizing groups attacking the migrants and the left and the other radical activists. Van intentar controlar veïnats utilitzant grups d'activistes. They tried to stop the children of the refugee from going to the schools or even to the kindergarten. Van intentar aturar els nens refugiats d'anar a l'escola, els hi van intentar prohibir. They were organizing campaigns, solidarity only for Greeks, food only for Greeks. Estaven organitzant campanyes de solidaritat per donar menjar només a grecs. And campaigns, even blood only for Greeks, going to the hospitals and demanding that our blood should go on only to Greeks. Fins i tot campanyes de donació de sang només per gent grega. Attacking the migrants, the trade unionists, the LGBTQ people, Roma people, and so on. Atacaven els migrants, gent de la comunitat LGTBI, activistes, etc. I els sindicats també, i etc. But also trying to use the media, the TV, trying to use their elected councillors in municipalities and finally in the parliament. Però també utilitzant els mitjans de comunicació públics i després el Parlament també. So how we stop them? The main thing, it was unity in action against the fascists on the streets when they tried to get on the street. Llavors, com els aturem? El principal és unitat per fer-los fora dels carrers. We never let them even 1 centimeter of space to put their dirty groups on the street against the left and against the migrants. We're fighting against them. Mai els vam arribar a deixar ni 1 centímetre d'espai al carrer, sinó que els vam lluitar amb els grups i els moviments antifeixistes des del principi. And we built a unity to do that. I vam construir una unitat per fer això. From social democrats to communists to anarchists to activists, but in the heart it was the organized working class movement to fight against the fascists. Des de socialdemocràtics fins als anarquistes, però al final tot eren antifeixistes. Fight for us, it was not about organizing a military group from our side with helmet and bastons and attack physically one group of fascists. It was by organizing thousands, circulating small minorities of fascists whenever they try to appear in our neighborhoods. And we did it a lot of times. La nostra estratègia no va consistir en anar 4 gats a barallar-nos amb els nazis amb un casc, sinó que va consistir en unir milers de persones per fer fora el feixisme. It was also necessary to fight against racism and Islamophobia, because that was their main ideological instrument to split working class, to split the movement. També vam lluitar contra el racisme i l'islamofòbia perquè eren els seus principals instruments per lluitar contra la classe obrera.
But what played the central role to delegitimize the neo-Nazis, it was the organized working class movement. Però el que va tenir el paper més important en la lluita contra els nazis va ser l'organització de la classe obrera. There were 3 huge general strikes against the neo-Nazis of Golden Dawn, very crucial. Hi va haver-hi 3 enormes vagues generals contra el Vaga Daurada i van ser crucials. I will start from the opposite. In 2020, on 7th of October, we had 100,000 demonstrating outside the court, and that played the decisive role to get this conviction against them. Començaré del revés. El 2020, el 7 d'octubre, hi havia 100 milers de protestants contra el feixisme. In 2015, when the trial of Golden Dawn started, we had a mass strike by Public Workers Union, and at 8 o'clock in the morning, we could mobilize more than 3,000 outside a court, and we occupied the courtroom, and the neo-Nazis, they couldn't even enter the room. El 2015 hi va haver un judici i hi va haver una vaga general i des de les 8 del matí es va ocupar el Parlament perquè no poguessin entrar els nazis. But the most important was in 2013 when the rapper Pablo Fisas was murdered on September, and in that period, in the first day that he was murdered, we could mobilize 20,000 in his neighborhood. Però el més important va ser el 2015, quan Pablo Fisas va ser assassinat i vam aconseguir mobilitzar 20.000 persones en el seu barri. The neoliberal government was collaborating with the fascists and was covering them, and even their general secretary in the parliament, of the parliamentary group, was speaking with another prominent neo-Nazi, Ilias Kasidiaris, about the voting of specific laws in the parliament. It was a period of collaboration, and this ended with a huge general strike 10 days after the murder of Pablo Fisas. En aquell moment els neoliberals estaven col·laborant amb els nazis, els estaven cobrint, fins al punt que el Parlament negociava amb els nazis i això es va poder aturar amb la vaga general. You know, the neo-Nazis of Golden Dawn, they got 500,000 votes, and their arguments, come on, they have popular support. And we argued that this is a product of political crisis, because mainly what happened in Greece with the economic crisis was a shift to the left, not a shift to the right. Golden Dawn was a polarization in this process. El Vaga Daurada va ser un resultat de la polarització provocada per la crisi econòmica que els va donar 500,000 de vots. So, workers' resistance against the Nazis, I will give you very quickly a few examples. The refugee, the children of refugee, they should go to the school when the neo-Nazis were closing the doors when they tried to go there and register. And the teachers' union, they organized strikes and mobilization, and all the children of refugee, they were registered nationally in Greece. Un bon exemple de resistència contra els nazis és quan els nazis van intentar aturar els nens d'anar a la guarderia i a les escoles i van ser els professors que es van organitzar i van organitzar mobilitzacions i vagues per aturar-ho. When the neo-Nazis were going to the hospitals to say, I want blood only for Greeks, the doctors and the nurses, they were there with a human chain and they were kicking them out of the hospitals. Quan els nazis van intentar anar a l'hospital a donar sang només per gent grega, van ser els doctors i els treballadors de l'hospital que van fer una cadena humana per aturar això. And then when we are using the public TV as part of their parliamentary rights, they had the right of 1 hour speech of their leader. It was the workers' union in the public Earth TV that they organized a strike
and they closed the microphones to the Nazis. I quan es va donar una hora de discurs als nazis a la televisió pública, van ser els treballadors i els sindicats de treballadors de la televisió que van fer vaga i van tancar els micròfons durant aquella hora. So all this mobilization, they were very important, but it was also important the political choice of KERFA to get the Nazis on the court. We formed a group of lawyers that they were the political prosecution in the trial of Golden Dawn. Això va ser molt important, però també va ser molt important la decisió que va prendre KERFA de portar els nazis a judici organitzant advocats antifeixistes. So the trial became a rallying point for the exposition of the crimes of the neo-Nazis, of racism, of attack against women, of attack against the workers, and so on. And this got huge publicity in the media, and also were organizing demonstrations outside of the court. También Pablo Iglesias se ha mostrado conmocionado por Això va ser un punt d'inflexió. Recordem que estaven preparando un documental sobre la caza furtiva. Hi ha una televisió que s'escolta? Algú podria apagar el micro? 9 periodistas españoles han muerto en zonas de conflicto desde 1980, nombres como José... Perdó, hi ha algú que té la televisió encesa? Val, gràcies. Això va ser un punt d'inflexió per al moviment. El judici, portar els nazis a judici, va servir per exposar els seus crims i per fer molta publicitat i mobilitzar protestes. So the United Front tactic with the workers' resistance, with the fight against racism, was also extremely important. La tàctica del front unitari contra el racisme també va ser extremadament important. In 2015, 1 million refugees came to Greece. El 2015, 1 milió de refugiats van venir a Grècia. So we argued refugees are welcome, open the border, give them food, shelter, papers. Els refugiats són benvinguts, volem que els hi donin papers, menjar i un lloc on viure. And that was very important as a fight to stop the neo-Nazis of coming back. They were defeated in 2013, but all these years they were trying to come back. So the fight against racism was very important to stop them. La lluita contra el racisme va ser molt important per aturar-los, perquè el 2013 els vam derrocar, però durant tots aquests anys han intentat tornar. But also there is the need for an alternative to the system that that gives a possibility for the fascists to attack the working class movement. També hi ha una necessitat d'una alternativa en aquest sistema que dona lloc als nazis. We need an alternative that gives hope to the millions of the workers that a better world is possible. Necessitem una alternativa que doni esperança a la classe treballadora de que un món millor és possible. Because there is always the danger that the failure of parliamentary efforts by parts of the left to give alternative, they can bring dissatisfaction to the people. Perquè sempre hi ha possibilitat de que el fracàs parlamentari doni satisfacció a la gent. So in order to stop desperation, we have to build a force against the system itself. But this is independent from the anti-fascist movement. And we shouldn't make this as a preposition to build the movement. And we have to be very careful on that. So the necessity of unity, the necessity to fight fascism cannot be replaced by any other intention by the forces of the left. Aturar la desesperació és molt important, necessitem una alternativa a aquest sistema, però no pot ser que els diferents interessos de l'esquerra ens aturin, cal que hi hagi una unitat. So we are very happy that we had an end of Golden Dawn in Greece, but
we are very sure that this is not the end of fascism, because the Greek government and the European governments are using racism. You know what happened in the Greek islands, in Moria, this international symbol of racism, and what is European Union doing to the refugees. So we have to oppose all these policies. And also we have to build an international movement in solidarity against fascism everywhere in Europe and in the world. Estem molt contents d'haver aturat el Bada Daurada, però aquest no és el final del feixisme. Les polítiques racistes d'Europa també són feixisme i el que se'ls està fent als immigrants i als refugiats també és feixisme. Per tant, necessitem un moviment de solidaritat internacional per aturar-ho. After all, Vox can have the same fate as Golden Dawn in Greece. This is not the period for the fascists. Donald Trump was defeated also by the Black Lives Matter movement. There is a strong international movement, and we can smash the fascists everywhere. Vox pot ser que tingui el mateix destí que el Bada Daurada. Donald Trump també ha estat enderrocat pels antifeixistes de Black Lives Matter i, de fet, tenim una unió internacional molt forta antifeixista. Thank you very much. Moltes gràcies. D'acord. Thank you, Mr. Petros, to share with us your example of success for fight against the fascism. I també moltes gràcies, Jordina, per la teva gran feina de traductora. La veritat és que sense tu segurament molts no ens hauríem enterat, així que gràcies, ha sigut una feina magnífica. De res, gràcies a vosaltres. I res, ara és el moment en el que, si voleu, podeu fer-li alguna pregunta a través del xat, així que, si voleu. Si no, jo mateix en tinc alguna, si voleu, i així anem començant. Ferran, em sembla que estàs silenciat. Sí. En David Carvala també proposa de, si no, fer les preguntes al final. No sé com ho veieu. Val, millor. Sí, no? Doncs si de cas que la gent vagi parlant, no? I després fem un torn final de preguntes. Així que aneu-les deixant aquí i al final doncs jo les aniré veient i les aniré transmitint, no hi ha problema. Doncs ara mateix parlarà la Sara García des de Londres, vull dir. Sara, quan vulguis. Hola, salutacions a tothom i gràcies per convidar-me. Em fa molta il·lusió parlar en aquesta xerrada perquè veig que el grup d'Unitat contra el Feixisme va creixent al territori i esteu fent molt bona feina i de veritat fa molta il·lusió això. Jo, tot i que visc a Londres, soc de Santa Coloma de Gramenet i ja porto aquí uns anys a Londres. I ara fa com 4 o 5 anys que vaig començar a involucrar-me amb el grup de Stand Up to Racism, que ara mateix aquí al Regne Unit és el grup antiracista més gran que hi ha, és una força bastant gran. Nosaltres ara mateix tenim inclús recolzament de l'exlíder del Labour Party o del Partit Laborista, que es diu Jeremy Corbyn. Tenim el recolzament de líders de moviments musulmans, rabins jueus, líders sindicalistes, és a dir, és un moviment molt ampli, molt gran i que fa una gran feina aquí, la veritat. L'últim any ha sigut una mica difícil amb la pandèmia i tot plegat, però la feina de Stand Up to Racism s'ha centrat una mica més en el moviment de Black Lives Matter i en una mica exposar tot el racisme institucional que es pateix aquí al Regne Unit, que és bastant similar a el que passa als Estats Units. Aquí també hi ha molta violència
per part de la policia contra els joves d'origen afrocaribeny, asiàtic, etc. Però el que m'agradaria explicar avui, quan em van convidar a fer aquesta xerrada vaig pensar què podria explicar perquè tampoc és que tingui massa experiència potser, però em va venir al cap una vivència, una cosa que ens va passar aquí a Londres fa uns anys i crec que va ser un punt d'inflexió per mi en la manera de veure els moviments antiracistes i per què és important, i va ser també un punt d'inflexió i una lliçó per molta gent, crec. I al voltant del 2017, aquí al Regne Unit, es va crear un grup que es deien els Football Lads Alliance, que si ho traduïm al català vol venir a dir l'Aliança dels Nois del Futbol. I aparentment, no té res dolent, no? Eren fans dels equips de futbol, diferents equips de futbol, que s'havien juntat i havien fet un grup perquè estaven farts de les polítiques tradicionals, dels polítics tradicionals, etc. Fins aquí, aparentment, tot bé. El que passa és que aquest grup bastant ràpidament va girar cap a l'extrema dreta. Ja van començar a tenir com a lema que estaven en contra de tota classe d'extremismes. Amb tota classe d'extremismes es referien bàsicament contra l'islam i els musulmans. I de cop ja van començar a convidar els seus actes, van fer moltes manifestacions i moltes xerrades arreu del país i ja van començar a convidar els seus actes a figures com Steve Bannon des dels Estats Units, Tommy Robinson. Tommy Robinson era un personatge molt conegut aquí al Regne Unit que va ser el fundador de la English Defence League, un partit obertament d'extrema dreta, nazi i feixista. I total, que aquest grup que en principi eren només fans de futbol, que tenien bones intencions i que no eren racistes, de seguida es va veure de quin peu calçaven. El problema era que com era el principi d'aquest grup, eren pocs aparentment, i llavors hi havia l'argument des de les esquerres i des de molts dels col·laboradors de Stand Up to Racism de que potser el millor era deixar-los, eren 4 persones, no feien molt soroll fins ara, l'únic que volien era protagonisme, etc. I he de reconèixer que fins i tot jo vaig arribar a pensar això i no li vaig donar massa importància al principi. Però un dia parlant amb un company de Stand Up to Racism, que acabava de venir d'una contramanifestació amb aquest grup que s'havien mobilitzat aquí a Londres, em va dir: Sara, aquest grup no és el que sembla, són més perillosos del que sembla i hem de fer alguna cosa. I necessitem mobilitzar la gent, perquè fins a aquell moment les contramanifestacions que hi havia hagut eren bastant petites. Tot i que Stand Up to Racism és un grup molt gran i engloba multitud de gent, de totes les edats i de moviments molt diferents, però fins aleshores, diguem-ne, ningú s'havia pres potser massa en sèrio aquest grup, perquè eren molt petits, eren nous i encara no se sabia ben bé què és el que pensaven. Però cap al 2018, quan portaven uns mesos que s'havia format aquest grup, van convocar una manifestació aquí a Londres. La manifestació, si no me'n recordo malament, era a favor del Brexit, era també a favor d'aquest personatge Tommy Robinson perquè l'anaven a jutjar i a ficar a la presó i hi havien convidat a gent de Pegida, d'Europa. Era una mobilització clarament islamòfoba i racista. Llavors, des de Stand Up to Racism vam intentar convocar la màxima gent possible per fer una contramanifestació i que es notés que tenien oposició a Londres, però érem unes 400 persones, si no recordo malament. Llavors vam arribar allà a la manifestació al centre de Londres, es va fer en un carrer principal molt gran, molt ample, i la policia havia fet una mena de cordó policial, inclús barricades amb cotxes, etc., entre ells i nosaltres.
i no veiem realment si eren molts, ho podíem intuir perquè s'escoltaven moltes veus, havien fet un escenari i havien convidat a gent dels Estats Units, d'altres grups d'extrema dreta europeus, però realment no veiem quantes persones eren o fins a on arribava l'extensió del grup de la manifestació. I, com he dit, nosaltres, com som un moviment molt ample i unitari, al nostre costat, entre les 400 persones, hi havia gent de totes les edats. Hi havia pares amb fills, hi havia àvies, hi havia gent de totes les edats, gent de la comunitat musulmana, de la comunitat kurda, etc. La cosa és que al cap d'una hora d'estar allà no escoltàvem res del que deien, però ells seguien parlant i tal. Llavors ens vam adonar de cop que ens estaven encerclant, van començar a venir per darrere, van començar a tapar els carrers del costat d'on estàvem nosaltres i ens vam adonar també que havien tapat les entrades, havien bloquejat les entrades del metro, però nosaltres havíem de tornar a casa. I va arribar al punt de que fins i tot la policia, que estava intentant fer un cordó entre ells i nosaltres, ens va dir, escolteu, si no marxeu d'aquí de seguida, nosaltres no podem garantir res, perquè a més suposo que heu vist com són els hooligans d'aquí, era un grup, majoritàriament eren homes, anaven borratxíssims i suposo que drogadíssims també, molt agressius, hi havia gent coneguda del món dels hooligans que havia estat a la presó, era un grup bastant perillós. I estaven allà fent saluts nazis enfront nostre, bloquejant les entrades del metro. Total, que aquell dia va ser, diguem-ne, ens vam haver d'anar a casa, va ser una derrota, potser per nosaltres, però de tot s'ha de treure les lliçons i de tot s'ha de fer alguna cosa. Llavors, aquell dia ens vam anar, diguem-ne, una mica trist cap a casa, però el dilluns ja, això va ser un dissabte, el dilluns ja vam començar a fer mítings urgents, vam començar a mobilitzar els sindicats, vam començar un altre cop a mobilitzar la gent dels partits com el Labour Party, que és un partit similar al PSOE, diguem-ne. I vam començar una mica a conscienciar la gent del que havia passat i del perillós, perquè, no ho he dit, però després de la manifestació aquesta que va haver-hi, aquests grups van atacar a un dels líders sindicals que hi havia en la nostra contramanifestació i unes setmanes després també van atacar una llibreria socialista que hi ha molt gran al centre de Londres. Sí que aquesta gent no anaven en sèrio. En resum, la propera manifestació que van fer vam ser capaços de mobilitzar el mateix número de persones que ells i a la següent mobilització que van fer al cap d'uns mesos nosaltres ja havíem incrementat el número, érem més que ells i com he dit abans, no fa falta ser tot d'homes blancs, diguem-ne, borratxos i que només volen gresca. Érem gent de totes les edats, hi havia àvies, hi havia gent jove, de tot, professors, infermeres, el que faci falta. I al final, avui en dia aquest grup és inexistent o quasi inexistent. Fa molt de temps que no s'escolta parlar d'ells i res. Jo crec que això va ser un punt d'inflexió. Per mi, vaig aprendre moltes lliçons d'aquesta vivència i inclús va ser un punt d'inflexió per moltes de les persones que hi havíem allà i que tenien ja una tradició molt gran en la lluita antiracista, perquè va ser l'exemple clar del que pot passar en pocs mesos si els grups de l'extrema dreta i de feixistes i racistes no se'ls para, no se'ls confronta des del principi amb un moviment unitari i un moviment ampli. I res, només remarcar dues coses. Això, mai subestimar la força que els moviments antiracistes amplis i unitaris poden tenir i segon, que el feixisme i el racisme
no se'ls deixa apartats dormir en un racó ni se'ls ignora, sinó que se'ls lluita. Moltes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Sara, per aquest exemple tan clar. La veritat és que feixistes i hooligans anglesos, la veritat és que aquesta combinació com a mínim espanta, almenys des del nostre punt de vista. És una combinació que espanta i la veritat és que s'ha de valorar la valentia amb la que, malgrat tot, els hi vau fer front amb èxit sortosament. Així que gràcies pel teu exemple. I per últim, tenim en David Carvala d'UCFR Catalunya. Quan vulguis, David. Bé, pues encantat de ser aquí i amb la companyia del Petros i la Sara, bons amics i amigues. Però el tema és trist, haver de combatre el feixisme i el racisme. I aquests dies hem vist a la tele el tema de les cartes amb bales a Pablo Iglesias, a Grande Marlaska i a un dirigent de la Guàrdia Civil. Hem vist la negació de Vox a criticar aquestes amenaces i ha estat ahir o avui el ganivet que s'han enviat a un altre ministre. Llavors, evidentment, un pas molt greu d'arribar a amenaçar ministres i, per fi, dins del món polític, els mitjans estan començant a reconèixer que existeix el problema. Però realment el problema aquest existeix des de fa molt de temps, que no comença ara amb aquestes amenaces, sinó ve de molt lluny. I en això, en combatre l'extrema dreta, jo crec que és molt important aprendre de diferents experiències històriques i diferents països. Per això aquesta xerrada és molt interessant, aprendre de la magnífica victòria a Grècia contra els nazis grecs, aprendre de la llarga història lluita unitària contra l'extrema dreta a Gran Bretanya. La primera manifestació de la meva vida va ser el Birmingham, a Gran Bretanya, el 78, contra el Front Nacional Britànic, una mani del moviment unitari llavors lligat antinazi. I com sempre dic, que ara ningú sap què va ser el Front Nacional Britànic. Quan dius Front Nacional, la gent pensa en França. Però als anys 70 el Front Nacional Britànic era molt més gran que a França. A França era irrellevant, una còpia impulsada per Le Pen, i l'original era el Front Nacional Britànic, i amb una lluita unitària es va derrotar-los. Llavors, davant de les amenaces actuals, que a nivell de l'estat espanyol principalment Vox, alguns grups neonazis, a Catalunya alguns petits grups d'extrema dreta també, però davant d'aquesta amenaça, insisteixo, és molt important aprendre de l'experiència de les lluites que han funcionat. Hi ha molta tendència d'ignorar l'experiència i agafar un parell de cites. Hi ha una cita molt maca de Brecht, que no pots lluitar contra el feixisme si no lluites contra el capitalisme. I la cita queda maca, però no he vist mai com la lluita simplement contra el capitalisme ha acabat amb el feixisme. Jo soc més del parer del que deia Petros. Hi ha una altra lluita que és la gent anticapitalista seguirà la seva lluita, però la lluita contra el feixisme és una lluita específica que s'ha de fer de forma més unitària possible. I després hi ha experts que treuen sobre els mitjans i xarxes socials que, si parles de Vox, els dones més publicitat, per tant, millor callar-se. Que no ha funcionat mai, és com ha dit la Sara al terminar. Que això d'ignorar-los perquè desapareguin, no funciona. O sigui, a França, concretament, en aquests 40 anys, l'esquerra francesa, en molt breus ocasions, ha intentat fer una mica de lluita unitària, però no hi ha hagut res sostingut. O sigui, en general, no han fet el tipus de campanya contra el Front Nacional a França com s'ha fet a Gran Bretanya, contra el Front Nacional, British National Party, English Defence League, Football Lads Alliance, etc., o en el cas de Grècia contra Daus i Alba Dorada. I llavors el resultat de Le Pen, que podia guanyar les properes eleccions presidencials, és un exemple. Llavors, insisteixo en aquesta necessitat d'aprendre mútuament de les experiències històriques i diferents països, perquè també veiem són els mateixos tòpics que la gent que diu no ens facis cas, no es donis publicitat, que ells, l'extrema dreta no és el problema real és alguna altra cosa,
que a mi és una mica com dius, tinc càncer. Bueno, el problema real és el que tens l'obesitat o una peu trencada, no sé què. Bueno, sí, potser tens altres problemes, però si tens càncer, vols una solució del càncer també. I si tenim extrema dreta, hem de solucionar aquest problema, a banda de la resta de les coses que podem fer, que sigui el canvi climàtic, que sigui la crisi econòmica. I el bo és que es pot aturar a l'extrema dreta, com s'ha comentat l'exemple de Grècia, l'exemple de Gran Bretanya, que mai és la solució definitiva per sempre, és com fer netejar a casa, que has de netejar. I després d'un temps has de tornar a netejar, però la solució no és deixar de netejar. I bueno, almenys si acabem amb el feixisme temporalment. Llavors, aquí també, ara a Catalunya tenim exemples. Quan vam començar Unitat contra el Feixisme i Racisme, que la gent que estava al principi, tenim un vídeo de 4 minuts que explica molt breument la història, l'experiència d'Unitat contra el Feixisme. Quan vam començar en 2010, ens van respondre de gran part de les guerres i els moviments socials amb els mateixos tòpics, que fem publicitat. Llavors era Plataforma per Catalunya. O sigui, ens dèiem Unitat contra el Feixisme i Racisme, guió, aturem Plataforma per Catalunya, que era un partit feixista, una versió bonsai, diguéssim, del Front Nacional, que portaven llavors 8 anys creixent de forma contínua. Dins del vídeo hi ha un gràfic on veus com van pujant en vots i pujant. I els vam aturar. O sigui, van arribar al seu punt àlgid a 5-6 mesos després de l'inici d'Unitat contra el Feixisme. Va ser l'última vegada que van guanyar eleccions. O van tenir un avanç en les eleccions. A les municipals del 2011 van treure 67 regidors. I va ser l'última vegada que van guanyar res en les eleccions. A part d'aquí, vam començar a perdre a les eleccions autonòmiques, les legislatives i les següents municipals de 2015, a tots els llocs on teníem un grup consolidat d'Unitat contra el Feixisme, que vam fer la nostra campanya, no els votis són feixistes, i amb fotos de la seva gent, amb banderes nazis, aquestes coses. Aquesta campanya els va barrer dels ajuntaments on es va fer. Van baixar de 67 a 8 regidors, els 8 als llocs on no existia unitat o hi havia un grup molt fluix que no va aconseguir fer aquesta campanya. Però tot i això va ser un partit derrotat, dividit i pocs anys més tard es va dissoldre. Les restes de Plataforma Catalunya es van integrar en Vox. I Vox s'ha convertit en una mena d'hivernacle de restes d'altres elements d'extrema dreta i feixistes conjuntament amb gent escindida del PP. Llavors, ara el repte és fer a Vox el que vam fer a Plataforma per Catalunya i el que es va fer a l'extrema dreta a Gran Bretanya i el que s'ha fet amb els neonazis a Grècia. És un repte molt gran perquè ara tenen 52 diputats al Congrés espanyol, tenen fins i tot 11 al Parlament de Catalunya, tenen 500 i pico de regidors arreu de l'estat espanyol i crec que 2 o 3 a Catalunya. Llavors aquí, com a mínim, hem mantingut una mica la línia. Però el repte és ampliar i estendre Unitat contra el Feixisme i Racisme. Llavors això és molt bona notícia que existeixi el grup de Vaidaro, però hi ha molts territoris de Catalunya on encara no tenim grups d'unitat, s'està extenent, però hi ha feina per fer, o bé pel tema de Vox, o bé si fiquen al nas els grups ultradretans de catalanisme, però encara que no estiguin aquests grups, el racisme social existeix, la islamofòbia existeix, i fins i tot dins l'esquerra hi ha molta islamofòbia. Agressions contra gent refugiada, contra joves migrants sobretot, algú ha posat al xat aquí, Democràcia Catalana, Aliança Catalana, Front Nacional de Catalunya, sí. Aquests grups ultra també catalans existeixen. Algú diu, són molt petits, no representen. Bueno, hem de fer feina perquè deixin d'existir, ni que siguin petits, que deixin d'existir. I la feina tenim a nivell de Catalunya. Jo crec que estem en millors condicions del que si no existís Unitat contra el Feixisme i Racisme. Però a nivell estatal tenim un munt de feina. Ara estem intentant contactar amb gent arreu de l'Estat per animar la gent a dir, impulseu Unitat contra el Feixisme i Racisme. Que està bé si hi ha ONGs antiracistes. Bé,
Si hi ha grups antiracistes de gent migrada, perfecte. Si hi ha grups antifa, doncs bé. Però no hi ha prou amb això. L'experiència que ha explicat la Sara i també el Petros és que no hi ha prou amb només un grup o un altre grup. Necessitem aquesta unitat, necessitem els sindicats, necessitem els partits institucionals de l'esquerra. Jo soc d'una esquerra anticapitalista, que jo tinc crítica de tots els partits existents, però jo entenc que el feixisme és una amenaça a tothom progressista, a tota la gent racialitzada, a tota la gent LGBT, tota la gent sindical, tota la gent que pensi mínimament diferent del que pensa Vox, que és gairebé tothom, estem amenaçats. Això es veu, mires als anys 30. Si vols saber què significa l'extrema dreta al poder, mira els anys 30, mira l'Holocaust. Llavors, això és una amenaça per tothom. Llavors, aquí els debats polítics sí que són importants, que tenim diferències dins de l'esquerra, ja ho sabem. Aquestes diferències no desapareixeran. Hem de saber debatre, però davant de l'extrema dreta, davant del racisme, mantenir un front únic, un front unitari. I això vol dir acords de mínims, que quan els feixistes amenacen algú, defensem tothom. Jo no estic d'acord amb el seu programa. Bé, tant se val. No et demano que signis el seu programa. Simplement demano que fem front a l'extrema dreta, sense més condicions. Si Vox posa una parada al nostre barri o a la nostra ciutat, hauríem de fer una campanya per dir no és un partit més, no és un partit normal. Dins el xat, un company deia sí que, per exemple, el cas de Vallecas va acabar amb enfrontaments i tal. Jo crec que els enfrontaments són greus perquè la policia va atacar una manifestació pacífica que defensava la democràcia. Això és greu. Com evitem que passi això? Amb unitat, que jo sàpiga, els 10 anys que portem com a unitat contra el feixisme, de les manis que hem organitzat com a unitat i hem comunicat a les autoritats que fem aquesta mani, no sé què, mai ens han atacat. I aquí no perquè la policia és superdemocràtica, aquí no entro més, però simplement dir que si tenim una mani d'unitat contra el feixisme, és probable que tinguem un diputat o una diputada com a mínim, regidors, gent de diversos espais polítics, de l'esquerra, de l'espai progressista i tot. Llavors, per la policia, els costa més políticament entrar aquí que no pas en una mani només de jovent antifeixista, que tenen tot el dret del món a manifestar-se i no ser atacats per la policia. Per la policia és més fàcil atacar un grup de 10 nois d'esquerra radical que no pas una mani de 1.000 persones de diverses procedències. Llavors, simplement per autodefensa, sabent que les condicions democràtiques són bastant limitades, quanta més gent que tinguem, més possibilitats tenim a guanyar. Perquè al final de comptes, i també com s'ha dit aquí, la lluita contra el feixisme no és una lluita física entre una persona i una altra persona i qui sap més arts marcials. És una lluita política i social. I si mobilitzem la gent del barri, del municipi, àmpliament, així aïllem el feixisme. Deixem clar que aquest mite que ells representen, la gent de peu davant dels polítics que ens ignoren i tal, no, la gent de peu està ahí protestant contra ells. Llavors això els desmunta la història. Així vam derrotar Plataforma per Catalunya. No els vam derrotar en una lluita física, els vam derrotar amb la força de la gent diversa i mostrant que no ens representen. També vam tancar el centre neonazi, el Clot, amb la mobilització veïnal. Llavors, per concloure, simplement dir que felicitats a Unitat de Vall d'Hebron, Vall d'Aro, per els progressos que heu fet en aquests pocs mesos i per aquesta xerrada. I a la gent que està escoltant, i veig que aquí hi ha gent de diferents llocs de l'Estat, del país, de Catalunya, animar tothom a sumar-se, participar més o més activament en Unitat contra el Feixisme i Racisme. Si sou en un lloc on encara no hi ha grup local, impulseu. Si teniu contactes amb gent de Madrid, d'Aragó, de les Castelles, d'Astúries i tal, animeu-los a impulsar unitat, perquè Plataforma per Catalunya existia a nivell de Catalunya, es van poder derrotar aquí. Amb Vox és una lluita més àmplia que hem de derrotar a nivell de l'estat espanyol. I el problema en general és un problema internacional, llavors Unitat contra el Feixisme i Racisme, conjuntament amb Stand Up to Racism i Kirfa a Grècia i una decena de països moviments més, formen part de World Against Racism, un món contra el racisme,
Llavors, és una lluita internacional, és una lluita internacionalista i necessitem tothom. Insisteixo, no és per només uns pocs herois, és per tothom. I amb tothom els podem derrotar. Ho vam fer contra Plataforma Catalunya, s'ha fet a Gran Bretanya, s'ha fet a Grècia, s'ha fet també l'extrema dreta d'Alemanya està a la baixada ara també amb la lluita unitària en contra. Llavors, podem guanyar, som més, simplement és mans a l'obra. Val, perfecte. Moltíssimes gràcies, David. En general, en les tres intervencions el que hem pogut veure al final és que si volem vèncer el feixisme necessitem tres coses, unitat i més unitat encara. O sigui, al final podem tenir les idees que tinguem, podem ser dels partits que tinguem o no ser de cap directament, però al final ens uneix aquest sentiment antifeixista, ens uneix aquesta lluita contra aquesta forma de pensar tan totalitària i horrible que tant de mal ha fet a tot el món. I jo crec que, sens dubte, aquesta és una de les coses que hem pogut aprendre amb aquestes tres grans intervencions. Doncs tenim alguna pregunta per aquí, pel que veig. La primera va per al senyor Petros. Intentaré traduir-la jo a veure si me'n surto i si no, Jordina, dona'm un cop de mà si vols que no me'n surto. Gràcies, perdona. Mr. Petro, do you think that in Spain we can do with Vox something similar that you've done in Greece with Golden Dawn? Do you think this is possible? I think this is a question that is going to my fellow speakers. But look, we are an international movement, and we saw mass mobilization in Barcelona in solidarity with the refugees. I can remember demonstrations of 300,000 before some years. Is Jordina going to translate? Yeah, I'm sorry. Can you repeat it, please? Yes. What I said, this question is going to my fellow speakers mainly, but I think that in the Spanish state, and especially in Catalonia and Barcelona, there is a strong movement. I remember mass mobilizations in solidarity with the refugees, even of 300,000 people. Crec que aquesta pregunta va dirigida més cap als meus companys, però a Barcelona he vist mobilitzacions de milers de persones, així que hi tinc confiança. Gràcies. We know that there is a workers' movement in Catalonia and in Spanish state. Sabem que hi ha un moviment obrer a Catalunya, a l'estat espanyol. We saw what happened with the movement for independence of Catalonia. També vam veure què va passar amb el moviment independentista a Catalunya. Thousands of people defending democracy. Milers de persones van defensar la democràcia. Of course, there are political issues in the struggle. És clar que hi ha problemes polítics en aquest conflicte. It depends on also who is on government and what is the left doing in this period. També depèn de qui hi ha en el govern i què està fent l'esquerra en aquests períodes. But if we start campaigning in the neighborhoods, in the workplaces, in the universities, and organize unitary these people, of course we can win. Però si comencem a organitzar gent del barri, de les escoles, de les universitats i gent de tot arreu, és clar que podem guanyar. Of course, we have to be patient because there are people who are underestimating the threat of fascism and people who are in panic in front of it. Hem de ser pacients perquè hi ha gent que infravalora l'ascens del feixisme i també hi ha gent que entra en pànic davant d'aquest. But if we take the example not of Greece and Britain as we discussed before, but of the United States and how Donald Trump was defeated, that's a huge example.
the Black Lives Matter movement, it's a big example how things can change very rapidly, and a small movement that was Black Lives Matter before some years, it can become a movement of millions. A part de prendre els exemples de Grècia i Gran Bretanya, també podem prendre l'exemple dels Estats Units i podem veure com la situació pot canviar molt ràpidament i com un moviment petit, com ho era Black Lives Matter, pot canviar la situació dràsticament. There are also not only the working class movement, but there's also other movements that we can try to include. No només els moviments de la classe obrera, també hi ha altres moviments que hem d'intentar incloure. It's a fight against women's oppression, against sexism. La lluita contra el masclisme, per exemple, contra l'opressió de les dones. As far as I know, there was mass mobilization on 8th of March in different countries and also in your countries. Pel que sé, hi va haver-hi mobilitzacions massives el 8 de maig arreu del món. We have also the younger students movement for climate change. També tenim el moviment de la gent més jove, dels estudiants, pel canvi climàtic. So the anti-fascist movement can be the center of organizing all these radicalized people against the Nazis, and this is the way to isolate them. L'antifeixisme ha de ser el centre per unir tots aquests grups, totes aquestes persones en contra del feixisme, i així és com els aïllem. And our experience with Syriza in government is that even if there is disappointment from a left government, we can close the door for the far right if we build the anti-fascist movement. La nostra experiència amb Syriza és que fins i tot si hi ha insatisfacció en els partits d'esquerres, podem, tot i així, independentment d'ells, podem aturar el feixisme. So in this period of pandemic, in Greece, there is mass worker struggle, there is student struggle, but also we're still building the anti-racist and anti-fascist movement. Durant la pandèmia és més difícil i pels estudiants també i per la gent més jove, però tot i així estem construint moviments antifeixistes. And we know thousands of activists who came from Barcelona to the Greek islands, to the Greek mainland to support the refugees. I think all these people, they have very good experience of how we resisted the neo-Nazis in Greece, at least. Fins i tot coneixem molta gent de Barcelona que va venir a Grècia a donar suport als immigrants. So you have good prospects if you organize this, and you can do it. Per això tenim bons prospectes en l'organització i crec que ho podem fer. It took us 7 years to defeat the neo-Nazis. That is what I'm arguing, that you have to be patient. The big votes is one thing. The fascist attacks is another. If we stop the fascist attacks, we will make the voters to abandon them. La nostra lluita va durar 7 anys contra els feixismes i això és un exemple de que hem de tenir paciència. Al final no importen els vots, no importen tant, el que importen són els atacs al carrer i si confrontes el feixisme, els vots baixen. Okay, thanks. Gràcies. Ok, thank you, Mr. Petros. I res, si Sara o David, si voleu afegir alguna cosa més o... No? D'acord, doncs següent pregunta, perquè n'he vist un parell més per aquí. Val, sí. Segona pregunta. Des dels moviments socials hem d'articular una resposta unitària i molts sectors ja ens estem organitzant. El moviment associatiu juvenil a Catalunya s'ha caracteritzat per portar intrínsec la lluita antifeixista. I ara ens estem articulant per donar una resposta de nou des dels moviments associatius joves.
Quina ha de ser aquesta resposta? Com? Com es materialitza? Quin ha de ser el paper del moviment associatiu juvenil? From the social movements, we have to articulate a unitary answer, a response. Lots of groups we are already organizing. The association movement from the youngsters in Catalonia has been characterized from bringing the anti-fascist fight inside. Now we have to keep articulating to give a response again from the young movement association. What has to be this response and how? How do we materialize it? What has to be the role of the young association movement? Elegido con las mismas características porque esto implicaba un gasto extremadamente alto. Pero Do you understand the question, Mr. Petros? Yes. Okay. The young people are always playing a very central role in the anti-fascist movement, and especially the organized youth. I mean, students and the high school students. Jordina? I'm sorry, my connection dropped a little bit. Can you repeat it? Yes, let me repeat quickly. The youth movement can play a very important role, and especially the organized parts, which means the students in the universities and the high school students. La gent jove té un paper molt important en la lluita, sobretot la gent dels instituts i de les universitats. So in Greece, our experience, we had even occupations of universities and schools against racism and against the neo-Nazis. A la nostra experiència hi ha hagut ocupacions d'universitats i d'escoles contra els neonazis. Thousands of students joined the anti-fascist demonstrations against the Nazis. Milers d'estudiants es van unir a les protestes contra els nazis. And very usually, tens of student unions with trade unions, with migrant communities and the anti-fascist campaigns, they go united against the fascists. I molt sovint els estudiants i els moviments joves s'uneixen amb els sindicats contra l'antifeixisme. Contra el feixisme. In Greece, there is a history of the students' unions coming from the fight against the military dictatorship in 1965 until 1974. A Grècia hi ha una llarga història dels estudiants unint-se per fer front al feixisme des de la dictadura del 1944. So the revolt in Polytechnic University in 1973 was the spark for a great revolt that eventually brought down the Greek military dictatorship. El moviment universitari del 1970 va ser crucial per dur a terme la lluita antifeixista. So the tradition of the student union is an anti-fascist and anti-dictatorship struggle. La tradició universitària és antifeixista i antidictatorial. So the Greek trade unions are unitary. Everybody can be a member, even from right-wing to anarchists, they belong to the same union in the university. A Grècia
tothom pot ser part de la unitat, fins i tot gent de dretes i fins i tot anarquistes formen part dels mateixos grups a vegades. But the fascists are excluded from the trade unions. They cannot be members of the student unions. Però els feixistes són exclosos dels sindicats estudiantils, no en poden ser membres. So when Golden Dawn members they try to infiltrate the universities, they were kicked out. Per això, quan els membres d'Alba Daurada van intentar infiltrar-se a la universitat, abans els van fer fora. When they try to infiltrate the high schools and try to build branches inside the schools. Quan es van intentar infiltrar en els instituts i quan van intentar portar les seves branques dintre els instituts, també. They were stopped by a combined movement of high school students and also the teachers' unions. Van ser aturats per un moviment format pels estudiants, però també pels professors. But also they can play a role in the neighborhoods, they can play a role in the football teams, they can play a role in the music area. A lot of young musicians, they were very central in the anti-fascist movement, attracting crowds of people with concerts against the fascists and against racism. També van tenir un paper molt important els grups de joves relacionats amb el futbol, amb la música. Hi va haver molts moviments de música que feien concerts a favor de la lluita antifeixista. So young workers, young students and young high school, they can really play a very important role to smash the fascists. Per això els estudiants joves o els treballadors joves tenen un paper molt important a l'hora d'enderrocar el feixisme. Thank you. Gràcies. Perfecte. Voleu dir alguna cosa més, Sara o David? O... Sí, digues, Sara. Endavant. Espera, crec que estàs ara. Ara? Sí, vale. No, bueno, una mica repetir una mica el que ha dit el Petros, però sí, que és veritat que aquí, per exemple, a Gran Bretanya, potser no hi ha tal cosa com els casals populars o els caus i coses així, però bueno, el que es porta molt aquí són els sindicats d'estudiants i els clubs que es fan a les universitats, i també han jugat un paper important en la lluita unitària antiracista. Me'n recordo durant aquestes campanyes que he estat mencionant abans contra els grups feixistes i de l'extrema dreta. Es van fer campanyes a les universitats on es van posar paradetes i es donaven pamflets a la gent que passava, inclús als estudiants, i informant-los de què es tractaven aquests grups, per què els hi havien de fer front, i inclús es van a molts partits de futbol també i es va intentar fer com accions informatives cap a la gent que anava a veure el futbol i que possiblement podrien ser reclutats per aquests grups, i moltes d'aquestes accions van ser liderades pels estudiants. Però jo crec que el paper dels estudiants, dels joves, és un paper molt important, però que ha d'estar integrat dintre del grup de la lluita unitària. És a dir, no crec que haguem d'anar per separat, crec que és bo i és vital que tots fem el nostre paper, però conjuntament. Molt bé, moltes gràcies, Sara. En David em diu que... No, però no passa res. Jo crec que l'última pregunta es pot llegir tal qual i ja està. A més, està traduïda. No crec que passi res. Doncs tenim aquí l'última pregunta. Gràcies, Rafa, per traduir-la. Molt amable. Molt amable per part teva. Ok. In Germany, the police arrest those who make a fascist salute in the street. In the United Kingdom, the police defended the anti-fascists during the demonstration commented by Sara Garcia. Here, the national police
is seen in uniform frequenting Franco's premises and locals. In his regular epistles, there are Francoist symbology. And when there are demonstrations with handcuffs, who ends up identified and against whom the police charge is against us, the anti-fascists. We are against the fact that although fascism has always judged in almost everyone, it has never been judged here. Moreover, right now the fascists dominate the Spanish judiciary as the Supreme Court and the National High Court are the heirs of the Francoist Court of Public Order, and they are the judge themselves, or they have been for many years, or now are his direct relatives. In many cases appointed by the party heir to the Franco regime, and in the splits PP, Ciutadans and Vox. We are also against the fact that, although theoretically there is a separation of legislative, executive, and juridic powers, most of the judges are nominated by parties that they are heirs of Franquism. Notice that, Petros. How do you think we can fight here against the fascism? No m'importaria a mi comentar una mica. No, com vulguis també, sí, tranquil. Jo crec que és un error pensar que l'estat espanyol és tan diferent de la resta d'Europa, perquè no és tan diferent. Petros comentava, a Atenes la meitat de la policia va votar un partit neonazi. I aquí, Vox és horrible i extrema dreta, però Alba Dorada és el tipus... Vox ha expulsat gent com Alba Dorada perquè els queda mal. O sigui, la meitat de la policia d'Atenes va votar un partit obertament neonazi. Hi ha jutges arreu d'Europa que tenen idees d'extrema dreta. A Alemanya, després de la Segona Guerra Mundial, no van fer net de l'Estat. Hi havia jutges nazis, hi havia caps de policia nazis. A Gran Bretanya ha dit que a Gran Bretanya van protegir aquesta manifestació i aquí ens ataquen. Sí, però ara és l'aniversari d'un company nostre que es deia Blair Peach, assassinat per la policia en una manifestació antifeixista. O sigui, la policia britànica no és maca i progressista, i la policia grega tampoc. Els militars francesos avui han fet una carta abogant un cop d'estat militar. O sigui, el problema és greu arreu. Però no és cert que vivim sota el feixisme. Això és la democràcia actual, amb rebaixes. O sigui, ens ha tocat... vivim una democràcia a mitja, sempre. La qüestió és que el feixisme és encara pitjor. Als anys 30 a Alemanya, l'extrema dreta, l'esquerra radical deien ja vivim sota el feixisme, amb l'etiqueta dels sociodemòcrates, però no, llavors, si ja vivim sota el feixisme, per què preocupar-se amb Hitler? Serà més del mateix. I Hitler va ser molt pitjor. Llavors, aquí a l'estat espanyol, si diem que tot és feixisme, llavors ja hem perdut. Per sort, no tot és feixisme. O sigui, el PP és de dretes. Fan el joc a l'extrema dreta, però no és el mateix. El PSOE comet molts errors, però no és ni de lluny el mateix que l'extrema dreta. I fins i tot en Podemos formen part d'un govern que van tornar a obrir els CIEs, malament. Però si dius que tots són feixistes, ja hem perdut. La clau és entendre que la diferència entre la democràcia limitada que tenim ara i el feixisme és una diferència massiva, que és una diferència holocaust, sí o no. O sigui, llavors, jo crec que és important veure que si volem guanyar contra el feixisme, necessitem la unitat. La unitat amb gent amb qui discrepem en moltes coses. I aquí, la companya que deia del Consell Nacional de Joventut, sumant-me al que han dit Petros i Sara, sí que volem que els grups de gent jove participin activament en unitat contra el feixisme i racisme, perquè si molts grups antifa és només gent jove, a unitat tenim molta gent més gran i potser som més fluixos a la part més de joves. Jo crec que per la gent jove
és essencial veure que la lluita contra el feixisme els han d'incloure ells, i els seus pares, i els seus avis, i tiets, i tot. Llavors, no és només una lluita de gent jove radical, que també, sinó gent molt més diversa. I la gent LGBT i tota la resta. Els sindicats. A Gran Bretanya, per diferents motius, la gent a l'esquerra dels moviments socials prenen més seriosament, diguéssim, els sindicats. A Grècia, Kirfa ha fet moltíssima feina amb els sindicats. I aquí, en general, a Catalunya, i suposo que a l'estat espanyol, no es pren tan seriosament el moviment sindical. Jo crec que seria important fer aquests lligams. Necessitem la gent que treballa als ajuntaments, bombers i bomberes, la gent del port, la gent de la SEAT, la gent dels hospitals. O sigui, necessitem tota aquesta gent com a gent treballadora per fer front als feixistes i contra el racisme, la gent de la comunitat educativa. Llavors, tenim problemes, però per tornar a la primera pregunta de tot, podem aturar Vox? Sí que es podem aturar. Però insisteixo, els aturarem, i com ha dit el Ferran, amb unitat i unitat i unitat. Aprendre les experiències, aplicar les experiències i organitzar-nos. Si estàs en algun lloc on no hi ha unitat contra el feixisme i racisme, comença a trucar a col·legues, busca 3-4 persones i formeu un nucli d'unitat. O sigui, a Vall d'Aro s'ha fet superbé. I a veure, Vall d'Aro no és Berlín o París o Petrograd, és el que és. I si s'ha aconseguit aquí, es pot fer en altres territoris de la Selva o de Girona i Salt i moltes més ciutats. I això. Tallo. Val, doncs, moltes gràcies, David. Val, veig que no hi ha més preguntes. Sí que, si us sembla bé, ho podem deixar aquí si voleu. Moltíssimes gràcies a tots per venir. La veritat és que, home, hem sigut gent al final. Per ser el primer event així important que fem online, crec que l'experiència ha sigut molt bona. Primer de tot, doncs, donar per descomptat, gràcies als convidats. Thank you, Mr. Petros, to be here. It was a pleasure. Thank you very much for letting me join in your wonderful experience trying to build resistance, how to beat Vox, and you will do it. I'm very optimistic. Thank you, Petros. Gràcies també, Sara, per parlar-nos des de Londres. La veritat és que la vostra experiència també ha sigut bastant interessant. Admeto que la barreja de hooligans i feixistes a mi m'ha impactat bastant, la veritat. T'ha cridat l'atenció, no? Sí, a veure, jo havia sentit històries i tal, però no sabia que era tan xungo, no? La veritat, m'ha deixat bocabadat, la veritat. I evidentment també, David, moltes gràcies per estar aquí i parlar-nos una mica de la teva experiència tant a Gran Bretanya com sobretot aquí a Catalunya. També gràcies a la Jordina per fer de traductora. Jo crec que es podia treure la carrera d'això tranquil·lament. Vull dir, fica't si pots, que crec que hi ha futur. Gràcies, Jordina. Gràcies a vosaltres. I evidentment, donar-vos a tots les gràcies per venir. La veritat és que ha sigut una xerrada molt enriquidora. A mi m'ha agradat bastant. L'experiència, per mi almenys, ha sigut molt bona. Jo com a mínim, almenys marxo havent après coses, la veritat. I res, moltíssimes gràcies a tots per venir. Ens veurem a la propera. Estic convençut que aquesta no serà l'última ni de lluny. Ara tot just estem començant. Així que res, moltíssimes gràcies a tots per estar. Ha sigut un plaer enorme. Molt bona nit i cuideu-vos molt tots, macos. Adéu. Adéu. Gràcies. Adéu.